fa aquest juny. Una de les característiques dels catalans i catalanes residents a fora ha estat la facilitat en què, sense renunciar, òbviament, als seus orígens, s'incorporen al país d'adopció. Això és sensacional, no? S'incorporen tant que alguns dels elements més destacats en tots els processos d'independència d'Amèrica del Sud, començant pel primer de tots, que és Veneçuela, el 1811, sempre hi ha catalans barrejats per allà entremig. De tal manera que, entre els primers que a l'Argentina fan la junta d'independència, hi ha catalans. Per superar el tema Tarragona-Reus, Sabadell-Terrassa són de Mataró, i així agafen, diguem-ne, una dimensió una mica més neutral. De tal manera que a l'Argentina, però també a Xile, també a Mèxic, també a Puerto Rico, els himnes nacionals estan fets per catalans. No hi ha res més emblemàtic que en els països que tenen himne nacional, i la majoria dels quals, amb algunes excepcions, els tenen en lletra, i a més la gent se'l sap, no hi ha res més emblemàtic que un himne nacional, i per tant aquí els catalans hi són. Però ara podríem parlar de la diversitat dels 117 casals catalans que hi ha reconeguts pel govern de Catalunya arreu del món. Són realitats molt diferents. Vosaltres no teniu res a veure